doncs sempre són molt, molt ben rebuts i és molt agraït. I la veritat, no havia estat mai en aquest local. Xerrant dos minuts amb el Pere ja m'ha fet referència que era un lloc de... on rebíem els refugiats, o sigui que és un local històric. I vas, estic segur que el vídeo, el reportatge us encantarà, jo l'he vist un parell de vegades i és emotiu, i a més hi ha gent de la comarca que ho coneixem, de Capolat i això, o sigui que us agradarà molt. I com a Òmnium, cada vegada amb el que intentem fer i és el que estem fent aquests anys és anar-nos apropant cada vegada més a més gent i fer tots aquells actes que pensem que van encaminats per el que volem des de l'Òmnium, que és la nostra referència, que és la República Catalana. La memòria històrica és un dels aspectes importants per no oblidar allò que ens va passar com a poble. Bé, us deixo amb el documental, després tindrem el Pere, que ja el coneixeu tots, que no sé, el coneixeu suposo com a veí, però la seva vessant professional amb 5 minuts que he parlat amb ella és extraordinària i us encantarà, i la Dolors, que com sempre ens guiarà l'acte de manera excel·lent. Que gaudiu i benvinguts. Thank you.
quan vam ser un d'ells més fort, estàvem en un estat de conversa de català. Ell aquí dintre. I aquesta cosa. No sé si hi ha res, allò que s'ha de vol. Però
em sembla que els doctors no els van per imposar, que han de dir, no, no es pot prou mirar això, perquè tant si n'hi ha 11 o 14... Sí, sí, és tot bé. Encara no... Deia que tenien els ossos per sobre, però no els devien enterrar gaire fons. El primer any de l'inmoblat és més negre. És clar, perquè el que era una dubte, la terra, quan és que els primers anys em sembla que no van pas continuar. Ara si van continuar, com que molt fons no els van pas enterrar, que hi havia un marge, que hi havia un moment molt gros, que hi havia un moment gros. Sí, però no era aquí. Sí, perquè el carro era el camí, i passava el camí que anava per aquí. Sí, però el camí ja no passava per aquí. No, no, era aquí. No, aquí. Això. Anem aquí. Però els soldats estaven enterrats dins del camp. Sí, al punt del camp, cap punt del camp. Per aquí, per aquí. Me'n va, me'n va, me'n va aquí. Llavors nosaltres passàvem per aquí, aquí hi havia un camí, aquest marge. Aquí hi havia un marge, ara que posava una cala de mena, una cala de mena. Jo recordo que hi havia una alçada de l'altre, així, negre. I era el camp de baix. Sí, sí. I el marge aquí, que era molt bé també. Això havia de ser per aquí, aquí la punta. El camí que hi ha per aquí, i a la punta del camp. I llavors es van a tallar, que hi havia un camí molt d'altre. D'enterrats aquí, quants no recordeu, ara? D'enterrats aquí, aquell dalt, que era un terreny de balat, podria fer-hi 15 anys, 2 setmanes, que havia passat. Em sembla que aquest havia de ser un valencià, perquè hi havia cartes, papers, que era tot el que havien deixat, i era una adreça de València. El lloc és d'aquí sota. Perquè va com un dia que ara tinc l'arbre, perquè hi ha arbres que han donat, que són aquí. Arbres, però van fer com un planell, com això, que un pla així. Com que la fossa es van trobar aquí. Perquè encara em sembla que aquella dia un cuto, el que portava, un roba, i hi havia unes cartes dures que vam llegir de València. I llavors, es fa, n'hi havia ningú aquí, només hi havia algun temps, perquè el meu pare havia tenia més de 60 anys, hi havia uns quatre que havien quedat que van anar a la guerra, i hi havia homes, llavors els van cridar amb ells, els van fer uns facilitats, els van fer unes cartes, perquè dient que enterressin, que s'havien enterrat, que havien quedat aquests cadàvers de la guerra, els enterressin, baix tot era una responsabilitat, que si no ho feien, es regalava, no ho feien, que hi ha responsables. Però sense allò va ser molt dolenta, que allò, perquè hi havia obligat pros que ja feia, jo exactament no recordo si feia un periodo net allà que estaven. És clar, sort que era l'hivern, feia fred, però ho feien notar molt descompostos allà. Van quedar un aquí i dos més a sota el Sarragan. El meu pare no hi va haver tant. Se m'ha fet anar a l'home de l'armà, tot el carrer, perquè llavors el seu pare era un carrer, el que era molt no sé quants van, uns quants. I els que hi ha allà en aquella trinxera, també els van afusellar? En aquella trinxera em sembla que només n'hi ha un, no, em sembla que no, també devia caure. Devia caure. Sí. Però que em sembla que encara hi és perquè ser tan a prop de la carretera ho havien enterrat. I no, repart, quan aquest aquí sota, sí. On era aquest aquí sota? El pas aquest que hi havia d'aquí que anava cap a Sorribes, des d'aquí a Balar. Sí. Quan hi havia un terme de Sorribes, hi havia un hort. I un dematí vam veure allà, un estirat allà al camí. Per un camí aquell, abans d'arribar a l'altre camp, que fa l'hort. Allà en aquell tros que no està llaurat. Sí, fins a tocar el tronat aquí de Balar. De Balar. Aquella serra no l'havia matat, no l'havia posat, no l'havia posat, no l'havia posat. Però allò no l'havia perdut. Això ho dic, sí. Va guanyar. I si estava això, ho van despullar i tot, no s'ho passava un segon prop, tenia una roba. Roba, no tenia molt de més bona, això, un xalapa. I abans des que havia un marge, la van tirar baix, a cap al marge. El que no recordo, em sembla que van pogar avall l'hort. Perquè potser no sé si el van trobar en el monte, perquè encara deu ser. Com que el portet em vas dir que també n'hi havia més? Jo no sé si n'hi havia. Vam anar a cap lloc amb una meva germana, que allà vam veure molta roba. I això que el portet, però
vam passar més poc goig i feia un racó i dibuixeres i vam mullar molta roba i jo vaig dir a la meva germana, pensava que allà algú de mort, no podem imaginar, sí. I després tots els que han quedat escampats, perquè això, per desgràcia, no tenim molt ple. I va durar molts dies aquí, tot aquest enrenou. Em sembla que no. El dia de no dir-ho dos. Com que els uns eren quatre i els altres eren amics. Els republicans que aquí ja no quedava... Es pot dir ningú ja quan van passar. I, però en els d'aquí el poble que els van anar a buscar i van pujar els soldats també? O els falangistes? Soldats. Els tres d'aquí els van anar a buscar a casa aquests? Sí, van passar a casa a buscar. Però quan passar els soldats, no sé quants anaven. De només a la vila, no, de les Solanelles a Riera, però la de Riera no el van trobar. Van canviar la vila, se'n van a dur, no tenia cap culpa. Ah, no tenia cap culpa, sí. Perquè volia matar el gran. I el van trobar. Aquests soldats que no sabia què servia. No que deia, li va sortir que no se la va tocar aquest. És el dia 5. D'aquests sí que en tenim. D'aquests sí que en tenim. Que se'ls van emportar amb tota una cosa. Perquè ells van venir tan refiats i es van quedar a casa. I això és una cosa que no sempre no ha fet. Tenia temps a sobre s'escapar-se i anar-se a mallar amb un puesto i no sé si no van agafar. Si ells no havien fet res ni havien mort a ningú, esclar, els va semblar que no els hi passaria res. Però és que això molts pocs s'hi van trobar, eh? Els que eren alcaldes o havien sigut alcaldes durant la guerra o, bueno, havien sigut alguna cosa, eh? Doncs llavors, esclar, els nacionals els liquidaven. I de tot aquest moment nunca se'n va poder escapar, oi? O sigui, ho havien volgut, ho deien. I després què va fer? Es va matar, què? I tant, va escapar i va sortir. No li van matar, ni li van morir per alt. Ronés era l'alcalde. I el de la Solella sembla que no s'hi quedava el sindicat. I aquest de la vila, res, no ho volien pas amb ell, si el jove que devia tenir, que tenia llavors 18 o 20 anys. Però la tinta de l'Iberós, l'acte de la funció fos una certa. No sé qui va ser, que llavors va agafar amb aquest fred i el despino bé. I això sembla ser que és algú que va explicar-lo, no? Ja m'ho havien dit. Sí, perquè tothom. Sí, perquè tothom ho sap. Sí. I ho va fer fer, esclar. Diu, riu, revolt, tornant-se de pescadores, i llavors en aquell temps, com que... Perquè si l'haguessin jutjat, no, perquè no tenien pan, no havien pan. No havien pas. Això va ser una mica de cosa entre amos i mesurers. No sé jo, què opines tu, mi bon? Els no eren de dretes, els altres d'esquerres. Sí, això ho eren d'esquerres. I ell s'ha de ser polítics i les coses personals. Es procedeix inscriure-lo de funcions de Ramon Freix i Casals, de 42 anys, natural de Capolat, fill de Ramon i Teresa Massana, de Ramon Massana i de Josefa Casals Comelles. Domicili a la casa de Romés. Falleció en Vaga de Grau. I aquí posa? 8 de febrero de 1939. Ja és això, ja. En acció de guerra. Les minuets em van agafar 4. El Joan, el Francisco, el Ton i l'Isidro. Joan Escarrer i Gavarrós, Francisco Roca Caselles i els altres dos no els sé. Se'ls nom, però no se'ls apellius. Era per allà les dues del migdia. Anava vestit de soldat. Van pujar per l'escala, el meu pare estava en una finestra, ell i jo, i li van dir que aixequés les mans, li van treure el rotxe de la butxaca, se li van emportar i se'l van emportar amb ell. Jo el vaig haver passat per allà al camí, li vaig dir a la meva mare, se'l van mirar, després els van dir que els tenien allà en una casa tots, si els volien anar a veure, que els havien de portar a declarar. En aquesta casa també hi havia els de Capolat. I llavors... Conec també se van d'endur a la teixada? Sí, el Francisco havia vingut del front i estava a casa seva. El mateix dia, no? Sí. El mateix dia. I a casa vostra ja van anar cap dinater i a buscar... Sí. Van fer recorrida. Llavors els van portar tots quatre allà en un lloc que van dir que es portarien a Carola a declarar.
se'ls demana molt que devien ser les 10 de la nit o més, perquè ells anaven convençuts que els portaven a Carola a declarar. Amb el caminant? No, no, caminant. I van baixar tot el camí, caminant amb un soldat al darrere i l'altre al davant, un soldat tenia molts vòmits. Això us ho va explicar, em sembla, qui no es va escapar. Sí, sí, sí. I el dragón es va escapar. Sí, sí. I llavors van anar fins al pont de la Font Negra, com van ser la Font Negra, el Isidro, un senyor que deia Isidro, es va escapar per la Riera Amunt. I llavors, després, més tard, quan van veure aquest senyor, ens va explicar que ja els havien mallonillat, els havien portat a Cra, els havien fet despullar per matar-se. Les dues germanes van deixar per aquí, cap aquí, ja els van veure la roba aquí, les parelles al mitjà del meu pare, més avall ells van robar les coses del meu cunyat, i bé, tots per aquí morts. Pobre tres. Imagina't trobar-te el pare... Però ja estava molt enamorada de la Teresa. I la Teresa va estar molta estona, que no va sentir hores, que no va sentir mai entera. Va trobar el pare i va trobar... i el marit. I l'altre, la Nuri, era més jove, no li va fer tan mal. Però bé, van patir molt pobres, no se'ls vol. I llavors ja no recordo que quan tot això va haver passat, no els deixaven treure la llantera, que havien d'enterrar-los allà, no els van deixar fer caixa, els van haver de portar al cementiri d'Espinalbec amb un cavall, una cosa d'aquestes. Vam quedar 7 germans, la padrina, la meva mare, sense un cèntim, res de res. El dia que van matar el marit de la Teresa, el meu cunyat, la nena feia 8 mesos. Vull dir, que vam quedar una família ben desgraciada. Després, quan vam ser cap aquí els anys més pesats, que ja hi va tornar a haver més feina, amb elles no els hi volien donar pas feina perquè eren roges. Nosaltres no ens volíem donar la reacció perquè també érem rojos. Pobre canalla, què vols que fossin? A mi la meva mare m'explicava que moltes nits els venien a fer por les nits, dient que els cremarien totes a dins de casa per roges. Sí, bé, això no ho recordo, però sí, sí. No, la meva mare m'ho explicava. Sí, sí, molt disparats. Ho passava fatal. Bé, la Teresa sí que em viu, però la tinc ara, no fa gaire temps que em va dir. Jo el que més greu me va saber, diu que després d'haver passat uns anys cap aquí, veia un noi d'aquí de Cofortu, Capolat, que és el mateix, quasi bé, que portava la bufanda que m'havia fet pel seu home. I jo pensava, saps que me'n recordo? Dic, i me'n recordo del punitor que havia fet, i era una nena. Dic, l'has fet tu i la Montserrat, la mare del matí. Dic, i te'n recordes? Dic, mira, tira els colors. Era blau, marró i blanc. I al punt, si em portes un nanxet, l'ensenyaré. De petit anava demanant, jo l'avi, jo l'avi, i sempre la mateixa contesta, em van matar la guerra, em van matar la guerra. I no sorties d'aquí, sempre igual, fins que les més grans estiguin per allà als 12 anys. Jo tenia 12 anys, un llet sobre el secret, que no diria mai res a ningú, que ens podria passar, qui sap què, que mare de Déu, perquè la meva mare també s'havia quedat lliure, però avui, nen, no diguis res, pots dir com anar en secret. Vaig entrar com a mi no fos allà, llavors em va explicar, però aquella cosa. Llavors va ser un altre dia més amb el tema, i amb el tema, llavors va ser quan vam anar tots dos a la Font del Bou, a partir d'allò pensat que tothom no en sabia. I a partir d'aquest dia, cada 10 de febrer, anàvem al Catalan, al cementiri. Sense de res, al cementiri de l'Espinalbec. Al cementiri de l'Espinalbec, sol. I més o menys sabeu on estan enterrats? Jo no. No? Jo no, perquè he parlat primer, després quan ma mare es va morir, ho vaig dir a totes les meves tietes. I llavors hi anàvem tots. Els vaig formar a tots per l'Espinalbec. I les opinions dels pobres, unes deien aquí, l'altre aquí, l'altre aquí, no se sap. No, no se sap. Al mig del cementiri, i nosaltres cada any ens reunim, i ens anem quedant, i anem, i després anem a dinar.
per dir, aquí som i l'any que ve, si podem, hi tornarem. Sí, quan vam posar la làpida al cementiri de Confort, creu pujar. I ho vaig llegir, ho vaig tornar a llegir, vull dir, vaig plorar. Perquè vaig pensar que els de casa meva no l'han reconegut mai enlloc. Se'm van caure les llàgrimes. I sempre ho he tingut molt present i parlar-ne a casa. Bueno, això l'altre dia, l'altre dia, érem anar a Carabati. Nosaltres no hi tenim res. No, perquè vas al cementiri després del vent. No hi ha una creu, no hi ha un vincle, no hi ha res, no hi ha les parets, no hi ha la porta tancada. I, bueno, hi portaven allà dintre per escurar les bèsties, si no se'ls escapaven. Les ficaven allà dintre del cementiri, per escurar les bèsties. Vosaltres sabeu que teniu dret a demanar que se'ls aterri com Déu mana, oi? Sí, però no sé si... El dret hi és. No sé, perquè després de 4 anys... Això, no? I era del 39, doncs... Doncs no sé si no hi ha alguna coseta. És que té els dignificats. Aquí es van estimar més la família que féssim això. Que... Sí, ja també. Els tres d'aquí, jo, si algú m'ha dit algun lloc, ja s'ha de dir que són tots. Jo sabia que no els tenia enterrats. Jo sabia que no els tenia, perquè llavors que els vaig escolar i em seguia venint aquí, però no recordes. Però és que quasi no m'hi havia agafat tot el dia a la tarda amb un carro. I van a quart no el coneix, però el que no sabia que els altres fossin enterrats. Sí, sí, tots són aquí. Aquí, llavors, devien fer el tindre. I tinc el germà i el de Calcoba, i s'han enterrat. Veritat, això és que van venir a Bedó. S'ho han patat una bomba. Però què era, que jugaven? Sí, tot sovint, perquè van quedar moltes bombes. I aquelles del cim... De l'aviació? D'aquell... No, bombes de mà. De mà. Van a l'aviació, tenen algunes, però no les veus. I allà que la poveta em van quedar moltes caixes, que en deien bombes de la cinta, que anava una veta amb un... Era com un pot de mig quilo de tomata. Sabies pas què era, els van anar a l'aviació. Es veu que la van remenar, o la van disparar, que la havia matat el dit. Es va escoltar la mà. Em van matar tots dos. Jo no recordo molt bé, eh? Estàvem aquí i aquest home de Llocotat de Llocomar em va venir i va dir, i no sé pas què ha passat, que el Robert, perquè he sentit molts plors, he sentit un tiro, i llavors jo va anar la meva mare, i va anar ell, no sé què, va anar allà. El que passa és que les cases de Villet abans se'ns allulaven, i sí, sí, llavors, i podia, quan venien, abans no hi havia la casa, i començava a la trossa de casa. Es van matar els dos, que sempre anaven junts, pobrets. Quants anys tenia? 9 anys. Vaja, no ho vaig. Sota que té raó de mirar davant de cap pobret. D'aquí, d'aquesta creu, em va sortir tot, perquè la Maria va venir a l'Ajuntament a demanar per posar la creu pel seu germà, que no sé per què no te l'havien deixat posar mai. Però això ho havia demanat. No ho havia demanat mai. No m'hi has demanat. I llavors, parlant d'això, te'n recordes? Vam començar a parlar de l'altra gent. Ja en tinc un pare. Ara, si tot va bé, en difusarem el campanar. Ara difusarem el campanar perquè, com que vam trobar la campana... Mica a mica s'ha d'anar a Sant Joan. Em feia molta gràcia que no els puc saludar. Segur que mai que em posem un cotxe. Segur que no hi tornaré, però... Que em posem un cotxe. Ara, que hi tornem així. La idea és que en el punt que nosaltres considerem com a vèrtex del nostre municipi i com a símbol del nostre municipi,
que és la muntanya dels Tossals, davant de l'antic castell, doncs que allà s'aixequi una torre de campanar amb la campana que hi havia hagut sempre als Tossals, que s'ha pogut recuperar, amb una campana sense corda, que si el vent o qui la mogui i ens faci recordar de tant en tant que és allà dalt, i ens faci recordar tota la gent que tenim enterrats en aquest municipi per totes i cada una de les guerres, i sobretot per la gent que no ha tingut un reconeixement públic per part de les administracions. No la tireu tant de la coloma perquè no hi té pas ningú aquí, però els altres anar mirant i jo les pendilles de la mare, ben amagada i una molta por. No, hi van ser poc, hi van ser molt poc, només de pas ho sé no que és d'un mitjà. Que deixaven els uns els poden els altres. Si no podria no passar, llavors ell no ens atraparà. Em van atrapar molts pobres. Una família encara no haguessin fet res, però perquè eren d'esquerres. I els treien de casa. N'hi anaven uns altres que els havien tret pel mateix. No els van veure, no els van veure els de casa i la roba i ja no ho van ser en aquest cas. No, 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 no. Bueno, almenys tindràs aquest control molt dolent, però almenys aquest control de la primera. I parlar després del que hem vist costa una mica, perquè tenim el cor encongit, encara que amb l'Ignasi comentàvem que ja ho havies vist tres vegades, jo també vull la tercera vegada, però no per això deixa de colpir. Gràcies per haver vingut. Us vull llegir una cosa que va enviar aquest senyor que tinc aquí al costat, dient-li, hola Montserrat, et passo el meu resum. A part del resum, comenta-li a la Dolors Clotet, que sóc jo, que potser no cal que em presenti. La gent del meu poble em coneix perfectament. El meu pare és de Cal Tort i la mare de Cal Segal. O sigui que ja sabeu qui és, no? Doncs és a dir, això ja sabeu qui és. A més, hi afegeix que és veí del meu cosí Àngel Cortina, que és el fill del meu tiet, el Joan Cortina, que és el cisteller de la Pobla, fill de les Úncies, que és el germà de la meva mare. O sigui que tanquem el cercle. Després també diu que és bona persona, però això no ho diré, perquè clar, queda malament que ho diria jo, eh? Clar, poder no que no mereixes presentació, però alguna cosa hem d'explicar, no?, de qui ets, o com ho veus, té això, encara? O ens ho expliques tu? No, ja perquè em coneixen tots, he fet moltes xerrades, ja, he fet moltes xerrades. No,
sembla que no cal, ja sabeu que m'he dedicat molt temps a identificar desapareguts de la Guerra Civil, últimament ja no m'hi dedico tant perquè no tinc tant de temps, però és un tema que sempre m'ha agradat molt. Tot el tema relacionat amb memòria històrica és un tema que a mi m'agrada moltíssim. Avui hem vist que la memòria oral és molt important perquè cada vegada queden menys testimonis del que va passar en aquella època, però tu ens pots parlar del que no és memòria oral, sinó del que és memòria genètica i com la genètica ens permet avançar en la identificació de les persones que van morir a la Guerra Civil. Però de fet, si vols, de les dues que són importants, sí. La memòria històrica també és un tema que és molt important. Fixeu-vos en les edats de la gent que parlava. Si no tenen 100 anys, si encara estan vius, deuen tenir vora 100 anys. Jo alguna vegada ja hem comentat, el problema que tenim amb la memòria històrica és el temps. És el problema, és greu. Aquesta gent, aquesta feina, que és meravellosa i que s'està fent ara, és una feina que s'havia fet fa molts anys. Cada cop s'està fent més tard aquestes coses i és molt important, fixeu-vos, que tot va començar amb aquella dona que va veure aquell nen que li havia explotat la bomba i a partir d'aquí acaben trobant 23 persones que van en un lloc petit com Cofort. Per tant, el que és important és recollir totes les vivències de la gent. Per exemple, ara tinc aquí un exemple, vam demanar aquí amb el Josep Maria, la seva mare, la vam entrevistar, gent del poble, gent que és gran, que ha viscut la guerra o que té experiència o records de la guerra. És molt important que això quedi documentat d'alguna manera o altra, perquè si aquesta gent és el que ajuda. Fixeu-vos que aquesta dona ha donat la pista a 23 persones que estaven enterrades dintre de diversos punts de Capolat, Cofort, que és el mateix poble, i això només ve d'una dona que va... És molt important en general per la memòria històrica i és molt important doncs, per les famílies d'aquestes 23 persones. Per una de les coses que s'ha de tenir en compte sempre la memòria històrica en temes de guerra civil és que aquestes històries mal tancades han produït molts anys de dolor. Jo sempre dic el mateix, si calculem que em sembla que si no ho recordo malament són 4.000 fosses, no he comptat, això no em recordaria, 4.000 fosses a nivell espanyol, 324 Catalunyes confirmades i 347 que són probables. Si aquestes fosses hi ha una mitjana de, no sé, diguem 15 persones o 10 persones, 7, és igual, em sembla que en total són 115.000 a tot Espanya. Si multipliqueu 115.000, multipliqueu per els familiars que troben a faltar o que han trobat a faltar aquests desapareguts, podeu calcular el conjunt del dolor que ha causat aquesta guerra, com totes les guerres, evidentment. I si una de les claus és que la memòria històrica sigui que es treballi la memòria històrica. I això és una cosa que no només ha de sortir de la societat, que és molt important que la gent tingui aquests interessos, que això funcioni, com aquesta família, hauria de sortir dels governs. I això també ho ha criticat d'una manera una mica avalada, dient que era, quan l'alcaldessa deia que era un homenatge a les famílies que havien estat oblidades, no sé com ho he dit exactament, però que havien estat una mica oblidades pels seus governs, és això, realment els governs d'aquest país, el petit, Catalunya, o si voleu, com Catalunya no tenim, de moment esperem que algun dia arribi independència per poder fer certes coses, depenent del govern de Madrid, doncs, per culpa dels governs, que m'ha interessat moure aquest tema. Això si s'hagués fet més ràpidament, com va fer Argentina, després de la dictadura, o en altres països que teòricament no són democràcies, són democràcies de pas tocat amb oli, bueno, si és que el nostre us veia més, bueno, és igual. En tot cas, deia això, que si s'hagués fet una mica més ràpid, doncs segurament no s'hauria pogut compensar una mica aquest dolor que s'ha causat durant tant de temps a les famílies dels desapareguts. Ara, tanco el tema de la memòria històrica, vaig a la memòria genètica. La genètica, per sort, ens ajuda molt. La genètica està al nostre costat, tenim unes eines molt importants. Hi ha dues maneres que utilitzen l'ADN, bàsicament, és l'ADN nuclear, que se'n diuen... és una cosa que diuen STRs, Short Tandem Repeats, que és una manera com, és com el nostre codi, és com la nostra marca, ho explicava molt bé en l'antic documental, que va fer el seu abans, el d'un camí del protocol, en què explicava una mica l'ADN què és i explicaven que era com la nostra matrícula, com si fos la matrícula del cotxe. Doncs l'ADN nuclear és molt important, però n'hi ha un que per temes de desapareguts és encara potser més important, que és l'ADN mitocondrial. Aquest ADN mitocondrial és d'herència materna i tota la gent que té un lligam de família, que hi hagi una dona entremig, per exemple,
tots els germans tenen la mateixa ADN mitocondrial, que vol dir que per identificar alguna persona que, que està en una fossa, ens ajudaria molt tenir l'ADN del germà o de la germana. Aquests són fills de la mateixa mare, sempre que sigui mare biològica, que refereixo. Llavors, quin és el problema? Doncs que l'ideal seria això, germans dels desapareguts, però no s'ha fet el banc d'ADN fins que molts d'aquests germans són morts. És un error greu. Per sort no només serveixen els germans, serveixen els descendents, però ja no serveixen els descendents del germà, són descendents de la germana, és a dir, nebots i nebodes d'una germana del desaparegut o de la desapareguda. Llavors, què vol dir? Que com més triguem, i s'ha trigat molt, i com més triguem cada cop que triga més a recollir les mostres dels familiars, més estarem mancats de familiars de referència per poder identificar els desapareguts. És igual que ara tinguéssim el govern, que aquest any, la bona notícia és que l'any 2023 el govern de la Generalitat doblarà, té previst doblar els diners que posa en la identificació de desapareguts, en obrir de fosses i identificar. Està molt bé, està molt bé. Ja dic, es podria fins i tot multiplicar per 10, però si tenim tots els ossos del món, tots els desapareguts del món de Catalunya i els intentem identificar i no tenim familiars de referència, tampoc anem bé. És a dir, s'havia de fer almenys recollir les mostres dels familiars de referència fa molts anys. És a dir, jo no els no es pot demanar, potser, perquè hi havia els recursos, alguns, i algunes coses han millorat molt en els últims 10-15 anys, però sí que es podia fer buscar, a tenir sempre, a intentar buscar des dels governs, perquè els governs ja podien assessorar-se. De fet, jo el 2005 em van demanar per anar a fer vaig parlar amb els de la Comissió Interministerial de Memòria Històrica. En aquest cas, hi ha un dia que recordo això, cada dia hi ha dies. Com a mínim serveix perquè se'n parli, jo no sé aquí si falta un punt de divulgació, un punt de pedagogia, un punt de... no sé. Vosaltres fa molt temps que esteu treballant, amb Memòria Democràtica, a la vegada, no sé, ja, clar, evidentment s'ha fet molta feina, però no sé què creus que s'hauria de fer més. Bueno, jo penso que s'hauria de fer una campanya de divulgació perquè tothom sàpiga una mica què és el que passava. Ara fa poc també, i penso que per la Pobla es va passar abans fins i tot de la publicació del llibre de Montanyà i del Pere Rafal, que parla precisament d'això, que suposo que s'haurà vist la llista de gent que van passar per els camps de concentració nazis i que van morir, molts d'ells. Suposo que això s'hauria de divulgar, no sé com, perquè els mitjans de comunicació serien els periodistes. Penso que és una feina que sí que trauria els seus fruits, penso jo. Hi ha un episodi, ara fa poc m'ho comentava, no sé si és cert o no, si no ho és em corregiu i m'ho dieu, però per exemple els rojos que van ser presoners del règim franquista van ser obligats a fer coses com la carretera castellana, no? Per exemple, no? Sí, sí. Estàs treballant tu, Ignasi, sobre això? Sí, estic intentant treure... Va, explica'ns alguna cosa. Llavors, hi ha gent que les dieu com nom d'esclaus del franquisme. Ara ja, no sé, políticament és una mica incorrecte parlar d'esclaus perquè no hi havia una relació de l'esclavino com els altres llocs, però en definitiva va ser molt gent que sent soldats primer, simplement presoners, la gent que caia personal de l'exèrcit franquista i aquesta gent se l'obligava a fer determinats treballs amb un pagament, això sí que és veritat, de 2 pessetes dia que normalment no cobraven perquè entre altres coses hi ha una 50 d'aquestes 2 pessetes aquest tipus de maltracte, no? Exactament. Quan podrem llegir? A què? Quan podrem llegir? No sé, mira, el dilluns he d'anar al Xinter Media a la caserna del grup a veure què trobo, perquè sé que hi ha coses. I bueno.